L'edició del 2010 de la passejada de la Torre del Moro va estar clarament marcada per la pluja. L'avís de precipitacions abundants per part del Servei Meteorològic de Catalunya va ser el principal factor que va provocar la reducció a la meitat dels participants. Finalment hem sigut 478 participants i nosaltres fem una valoració positiva. Positiva perquè, com estaven les coses i l'anunci constant de que hi haurien pluges torrencials pràcticament a partir del dissabte, doncs crec que això ha privat que vingui més gent, però en definitiva nosaltres bellugant aquestes condicions, també el tema del pont segur que ens afecta una mica, però bueno, jo crec que més el tema de la pluja, en aquestes condicions reunir aquí a quasi bé 500 persones, doncs jo crec que està molt bé i realment estem contents del tema. Com a principal novetat, el recorregut va tornar aquest any a ser l'habitual, després que l'edició anterior l'organització es veiés obligada a traçar un camí alternatiu. Bé, l'any passat jo crec que nosaltres vam, allò que es diu, paguen justos per pecadors. Hi havia segurament una picabaralla entre ajuntaments. Nosaltres en aquell moment vam necessitar un permís de l'Ajuntament de Llinars i simplement no se'ns va donar per una qüestió que no tenia res a veure amb un tema esportiu. El tema del kàrting suposo que va ser el detonant. Aquest any no ha hagut cap problema, hem demanat a l'Ajuntament de Llinars el permís, ens l'han donat i diguem-ne que s'ha restablert una situació que mai s'hauria d'haver modificat. El que en canvi no han variat en absolut són els nombrosos punts d'avituallament en els que s'ofereixen aliments per aportar energies. Bé, aquí la gent arriba, els hi donem una mica de galetes, vi bo, una poma i la gent perfecta. Ja tots són clients de molts anys i els hi agrada. Tot i que el recorregut passava de nou per la Torre del Moro, aquest any els que van prendre part de la caminada només van poder fotografiar-la de lluny per les obres de rehabilitació que s'hi estan produint i que impedien poder-s'hi acostar gaire. I de la pluja, finalment, poca cosa. La nit va aguantar força bé i no va ser fins bastant tard que va començar a caure precipitació. Les clàssiques llums de les lots van envair de nou el camí de baixada i gràcies a que aquest estava ben senyalitzat es va poder arribar al punt de sortida, la plaça Sant Corneli, on es repartien els entrepans de botifarra i l'amanida per finalitzar el trajecte de més de 13 quilòmetres de recorregut.